Una visita organitzada recorre al llarg del dia d'avui els escenaris d'Altea, on es desenvoluparà l'obra de l'escriptora valenciana Carmelina Sánchez Cutillas. Una ocasió única per a conèixer de boca dels que més saben d'ella la seva vida i trajectòria literària. És habitual veure turistes i visitants entre els carrers blancs d'Altea. Avui, al voltant de 30 aficionats als llibres de l'escriptora valenciana Carmelina Sánchez Cutillas recorren els escenaris de la seva vida i obra. Va fer construir aquesta casa i li va posar l'efígie de Cervantes, sabeu que era el gran cervantista valencià. De fet, estem així a Altea perquè Altea d'alguna manera és el lloc literari per antonomàsia de l'obra de Carmelina Sánchez Cutillas. Altea és la casa de la mar, segons l'inici de Matèria de Bretanya, que diu que la mar vivia a una badia molt gran. L'objectiu és complementar en material visual tot allò que internet ofereix sobre l'escriptora. Fotografiem absolutament tot el que hi ha del poble, especialment la ruta dedicada a Carmelina, i després el que fem amb aquestes fotografies és il·lustrar millor els articles dedicats a aquesta escriptora i al municipi d'Altea en general. Per a que qualsevol wikipedista el pugui utilitzar en un article de la Wikipedia, per a que qualsevol mitjà de comunicació es pugui utilitzar. Sánchez Cutillas, nomenada per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua Escriptora de l'any 2020-2021, i el seu llibre Matèria de Bretanya són avui l'objecte d'una visita que no pot acabar millor que amb les vistes de la llum que va il·luminar les seues històries.